situació que vivim. Gràcies també a l'Ajuntament, que encara que no ens pugui ajudar econòmicament, sí ho fa amb tots els seus mitjans disponibles. Aquest any tenim una millora al barri, la nova rotonda. Per fi ens podem comunicar sense cap barrera amb el barri veí de la Pallissa. Avui la comitiva de veïns i la xaranga Cambrils estrenarem la rotonda per anar cap a l'ermita. Amb les festes del barri no solament passem uns dies d'alegria i xerinola, és molt més. És l'esforç de tota una comunitat de veïns, és la convivència i el bon fer entre tots, és no deixar que es perdin les tradicions, és fer barri, fer poble, fer país. Res més i a disfrutar de les festes. Ara us passo la veu al senyor Regidor. Gràcies. La veu. Hola, bon dia a tothom. Bueno, jo seré molt breu. Més que res, felicitar-vos un any més per aquestes festes. Tal com ha dit la Maria Rosa, són anys complicats, però l'associacionisme que tenim aquí a Cambrils, que és un actiu molt positiu, veig que aquí funciona el barri de l'estació, barri de l'Eixample, com li vulgueu dir. En un moment parlava amb un senyor i deia que això de l'estació no ven. Jo soc potser una mica contrari, penso que soc més tradicional i és el barri que coneixem de sempre, no? Com us deia, continueu així, encoratjar-vos a anar treballant d'aquesta manera que feu, que és un exemple per tots els barris de Cambrils. Jo no m'estenc més, perquè veig aquí unes nenes que ja me sembla que porten bastant de rato nervioses i el que volen és que s'aclareixi el seu tema. Moltes felicitats, que tingueu una molt bona festa i endavant que us heu fet molt bé. Gràcies. Carla Gutiérrez Martos. Laia de la Torre Montaner. Maria Calero Sánchez. Júlia Rus Castellnou. Massip Gull. Paula Massip Gull. Ona Picardí Gené. Júlia Pijuan Solana. Aquestes són les pupilles que hi ha en guany, però ara cridarem a la pupilla... Aquí fa el d'ell, eh? Bueno, ara ho arreglarem. Jana Martí. I la Iris Papió, que és la que falta. Llavors, la pupilla de l'any passat, que era la Iris Miró, que pugi, que serà la que traurà els noms de les pupilles i les damiseles. Com sempre, primer triarem la pupilla, eh? Jana Martí, què més? Fernández. Ah, Hernández, perdó. Bé, doncs ara tenim tots els noms aquí a la bosseta i la Iris agafarà i la primera que sortirà serà la pupilla d'aquest any 2013. La Júlia Pijuan Solano. Aquesta serà la pupilla del 2013. Ja està, que això s'ha d'estudiar una mica. Bé, ja en tenim una. Doncs ara
agafaran la Iris y traurà la que serà la primera damisela. Un altre paperet. Ben remenat. La Júlia Rus Castellnou. Molt bé. Molt bé, ja en tenim dues. I ara anirem per la tercera. Vinga, Iris, que avui tens feina. Com us ve ajudar la... una miqueta? Bé, doncs ara ell traurà el que serà l'hereu del barri 2013. El Pau Rus Castellnou. Molt bé. A veure, el Pau. El Pau. Ara et posarem... Tu vine aquí. Posa't aquí amb les xiques. Posa't aquí. Veniu aquí vosaltres dos, carinyo. Posa't aquí al costat. Allà on t'agradi més. El bastó de mango. Bé, doncs aquí estan els hereus i les pupilles d'aquest any. Ara, quan baixin els nens i això, tots els que teniu un cistellet per anar a l'església i anar a buscar el tortell, podeu anar a buscar el tortell allà a la taula. Després, la més gent que tenim per prendre a casa, ja agafarem el baixar de missa.